Catalunya Sacra ha presentat l'Agenda 2026 amb una proposta potent, més de 40 activitats arreu del territori per descobrir el patrimoni religiós com a experiència viva de fe, cultura i identitat. La presentació, celebrada a la cripta de la Colònia Güell, marca l'inici d'un any especial dedicat a redescobrir el valor espiritual i artístic dels temples i tradicions catalanes. El gran eix del 2026 és el modernisme, coincidint amb el centenari de la mort d'Antoni Gaudí. A través d'espais emblemàtics com la Sagrada Família, es posa en relleu com la fe va inspirar una de les etapes artístiques més universals de Catalunya, convertint pedra, llum i color en llenguatge de transcendència. De març a novembre, visites guiades, festes tradicionals, conferències i itineraris culturals conviden tothom, creients o no, a reconnectar amb una herència que no és només patrimoni, sinó memòria viva de comunitat. Catalunya Sacra 2026 es presenta així com un pont entre fe i societat, entre passat i futur, i una oportunitat única per viure la cultura en profunditat.